Cada vesprada, Brian i els seus companys acudixen al taller de suport escolar de la Casa Grande, una associació que promou el desenvolupament integral dels immigrants. Així, xiquets de 3 a 12 anys reben classes de repàs. Somos como un puente con el colegio y con los menores y las familias. Eso es importante porque hay muchas familias que desconocen el idioma, desconocen un poco la estructura y las dinámicas que tenemos aquí a nivel educativo. Formació, però també excursions i tallers d'hàbits saludables complementen les activitats de la Casa Grande. Uns tallers que ajuden els més menuts, però també els pares. Així orienten i fan costat a les famílies que acaben d'arribar a la nostra comunitat perquè puguen trobar un treball. Estos tallers no solament representen una millora en la capacitació educativa dels escolars, sinó que representen també un respir per a les famílies que tenen que dedicar-se a buscar-se un treball o que tenen una ocupació que fa impossible el dedicar-li als seus fills tot el temps al llarg del dia. Tot per aconseguir la plena integració dels col·lectius més desfavorits.